starting with the Barcelona Dragons. Trying to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him, and he's in it. Touchdown, Barcelona. The extra point tacked on by Angoy. Jack McNeil and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Dragons a SAC. Bona nit, benvinguts a Dragons a SAC, una setmana més. Avui estrenem ja nova imatge de totes aquestes de Dragons a SAC, nova miniatura, nou color. És oficial o solament una prova? I he dit que no tenia que dir. No, és oficial. Vale. Com ja podeu veure, tenim aquí a Toni Mundón. Hem estat parlant d'avui un ratet i com ell ja estava per allí per el training camp, dijous estarem Pipeta i jo, però hem pensat que ja que ell estava per allí, que ens anava contant que ens trobarem i que estan veient, perquè aquestes noves instal·lacions, a nosaltres el dia de la combine ens van pareixer espectaculars. Ara parlarem amb Toni a veure què pensa ell d'elles. Primer que res, benvingut, Pipeta. Gràcies, home, gràcies. Ja tenia ganes d'estar una mica més tranquil, tenir més temps per poder, doncs, això, estar dintre del programa ja amb totes les facultats i no haver de faltar entrenaments o el que fos. Així que res, moltes ganes de veure què ens explica el bo d'en Toni, eh? Senyor Toni, quan tenen si segurem què? Va per ahí, què vos contes? Bé, molt bé. Bona tarda, Sakers. Res, al final una post-temporada entrenant i res, esperant que em donareu altra vegada pas a aquest programa. Les instal·lacions les havies vist tu o sí que les havies vist ja? Sí, nosaltres, un grup de nacionals, anarem a disputar un torneig de flag i va ser en les mateixes instal·lacions. Llavors vam estar 2-3 dies allí al complex esportiu on poguérem disputar alguns partits i això. I vam estar mirant un poc on anarem a treballar aquest estiu. Bueno, Pipeta, te recorda, nosaltres la part d'on ells es quedaran a viure durant aquesta temporada no la vam poder veure, però sí que van tindre la possibilitat de veure les instal·lacions. És una puta merda que el bar estava tancat, això. Sí, però un negatiu per això. Nosaltres podíem veure Coca-Cola Zero i no va poder ser perquè només hi havia vermut. I mira com vam acabar. No sé si veuràs el programa, Toni, però... Sí. I després del programa això no ho emitim en directe. Però no sé si ho passarem també que el dixó repetir. No, la veritat que les instal·lacions estan molt guapes i suposo que ja tindreu el bar obert per a vosaltres. Una cosa abans de que, perquè Toni i jo d'aquest tema hem parlat alguna volta en privat, però tenim alguna guia de sobre? Perquè li farem la promesa de donar-li una guia i l'altre dia em va dir, si no me portes una guia te trenque la cara quan te vegui. Crec que sí, que algú ho podrem fer. I si no, li dono la meva. Vull dir, perquè la tinc en digital. De fet, hem d'encara donar la que va estar firmada per tots els jugadors al Xavier, el guanyador del sorteig. Així que, bueno, que el Xavier, que segur que ens estarà seguint, escoltant o el que sigui, que sàpiguis que no me n'oblido i que el primer dia de partit, allà a Terrassa, ja tindrà la seva guia de l'any passat, però bueno, la tindrà firmada. Això és un regal. Tindrem que ficar-li canya a la guia d'aquest any. Correcte. Ja li estic fotent canya, però clar, estic fent el que puc. Dic aquí en directe que ja a partir del dimarts, dimecres, a partir del dimecres, pots comptar amb mi. Perfecte, perfecte. Estic on fire. Toni, tu vols col·laborar en la guia? El que faci falta, jo per mi. No sé el que tinc que fer, però si puc aportar-lo... Vols ser la portada? La foto de portada, vols ser? Bueno, podem fer. Toni, t'he vist la postemporada. L'any passat te vaig voler entrenar molt. Justet, si no m'equivoque, abans de començar la temporada vas tindre el Covid i vas perdre algun quilo i tal. Però esta temporada te veig a tope, 200 quilos ahí al muscle, portant-te l'anda de Semana Santa. Vas a començar el més fort d'este any, no? Clar, al final, on entrenes al meu garatge, i ahí tinc
disco, si tinc material, i al final nosaltres juguem a futbol americà i tenim que moure cossos pesats de diferents dimensions, i a part de que m'agrada moure coses i objectes que no són molt rudimentaris, pues això, tinc una roda de tractor, tinc material que m'agrada i em motiva, i a poc a poc pues, vaig manejant pes, sí. I sí, aquesta post-temporada la centra més en això, treball de core, en la estabilitat que vegués els 12 quilos, però al final són arrastres, com vulguis dir-li, però això, per a treballar un poc estabilitat global del cos. En el meu poble fan tiro i arrastres, si vols vindre un dia. Sí, ja sóc prou guaca, sóc, que se diu en València. No sé si allà a Catalunya teniu aquest esport, però és un esport de la zona nostra, per lo menos sí, de la zona de Tanimeua, on un cavall té que passar per un búnquer d'arena en un carro carregat de pes. I el cavall que més ràpid és, portant això, que més, perquè el cavall té que arrencar, parar enmig de l'arena i tornar a arrencar. És una cosa molt tradicional i tal. És una brutalitat per a l'animal, perquè l'animal pateix un muntó, però bueno, no vaig entrar en això. I és un esport un poc curiós. Pipeta, tens així, Toni, pregunta-li, dili, conta'm. Com estàs veient tu des de fora, que no has estat vinguent tant, ara que vas a vindre més i tal, com a ja jugador expert que eres i des del punt de vista d'algú que sap, com estàs veient aquest inici de temporada? Bueno, a veure, jo vau fer un programa en el qual parlàveu de, així, a primera, no? Fèieu una primera pinzellada a tots els jugadors que estaran presents al training camp i clar, em va saber que greu no està present, perquè hi havia algun nom, doncs, que, clar, alguns juguen, ho han jugat aquesta temporada amb mi, alguns els he tingut de rivals i alguns altres que em sonen més o menys d'això, doncs, de que hagin tingut també alguna altra aparició amb passats training camps, amb passats combines i tot això. Llavors, bueno, em feia com una mica de gràcia parlar-ne, però bueno, més enfocat amb el tema del Toni, com que ja sabem que l'Edu Molina i tu, Toni, doncs, sou els dos running backs de moment, doncs, oficials. La resta de running backs, clar, no sé si tu ja has tingut alguna mena de contacte, per exemple, amb el Samu Arias, bueno, clar, l'Elias sí que el coneixes bastant bé, o el Dani Romero, per exemple. Sí, a l'Edi, a l'Elias, vaig compartir en ell els 2 anys anteriors, i els altres dos, Samu Arias, farà 2-3 anys, o inclús un poc més, abans del Covid, que van coincidir al combinat espanyol, al igual que amb Dani Romero. Per tant, he treballat amb els dos, sí. I amb Edu Molina no el conec personalment, sí que ens hem intercanviat alguns missatges de cara a que ell va començar un poc tard en els mitjans perquè no estava anunciat i el vaig posar al dia, no perquè jo fos millor ni res, simplement perquè com jo havia estat a 2 mítings per a igualar condicions. I res, no el conec personalment, però bé, el poc hem parlat i tot, un tio de puta mare, clar. I els altres, el Dani Romero i el Samu, sí, el Dani més recent, l'últim Team Spain que feren contra Irlanda, i a dia d'avui està competint encara el Black Demons, que està a la final. L'altre dia guanyaren. I res, és un tio de, com a corredor, és el típic power runner, de donar-li 7-8 carreres per drives, ja que la Lliga Espanyola, òbviament, és molt diferent i és molt més carrera. I sí, un tio consistent, i si l'agafen al final d'equip crec que farà un gran paper. I el Samu Arias, sí que vaig coincidir també amb ell, com estava comentant, i el veig un poc més jugador híbrid, que també pot córrer per dins, però també és bo sortint del passe, i bé, també està a Reds i està fent una gran temporada a la Lliga Catalana, que de fet ha sigut rival teu, no? Sí. De fet, tinc una foto, em van fotografiar juntament cara a cara amb ell. És una màquina, és una màquina. De fet, també he tingut
un company d'equip que doncs, ha jugat molts anys amb ell a Rookies i ja me n'ha parlat molt bé del Samu. És un tio que als estius se n'anava a jugar a la Lliga, no sé si primera o segona divisió d'Alemanya, com a import. Així que, bueno, crec que al llarg dels anys ha anat treballant molt i molt el tema de ser running back i tal. I és un jugador que, almenys quan té la pilota, és un jugador que té perill. Té perill. Bueno, clar, estem parlant de nivell de Lliga Catalana, que és el que he pogut veure jo. Però sí que m'interessa saber doncs, això, com treballarà i a veure quines possibilitats té d'intentar fins i tot fer practice squad, no? Pel que fa a l'Elias, clar, l'Elias ha sigut company meu d'equip, és un crac, és una autèntica màquina i bé, els altres poc puc dir perquè tampoc no els conec gaire. També he destacat la presència de Marc Mesa, que és de Dragons Academy. Ah, sí, és veritat. Que, clar, tenint en compte que està entrenant a l'Acadèmia de Dragons, doncs, bé, que estarà molt ben entrenat. I també, Toni, et volia preguntar per això. Ja m'ho has mig dit tu, no?, que Dani Romero doncs, és un perfil més de power. Clar, tenint en compte que Edu Molina doncs, també pot ser com, no sé si híbrid o no sé si té alguna especialitat de córrer per dins o el que sigui, tu també doncs, ja sabem com jugues. Llavors, és això, com creus que es pot acabar conformant aquest cos de running backs? Ai, al final estem veient de la NFL actual que la posició de running backs va evolucionant i ja no és la típica de que necessites sí o sí un Henry, per exemple. Al final ja necessites més jugadors polivalents. L'Edu Molina és un jugador polivalent, també pot sortir al passe. Jo crec que tot el grup que estem formant per al training camp, aquests sis jugadors, tenim aquestes doble possibilitat de tant córrer com sortir a passe. Per tant, jo crec que són característiques que els coaches tenen que decidir. Al final són gustos, però jo crec que des del sis que estem, tots podem fer de tot i al final les decisions seran això per molt poc. Però el meu punt de vista personal és que jo sí que penso que, per exemple, que estàs dient de l'Edu Molina. L'Edu Molina també és un grandíssim jugador tant de carreres com la pilota a les mans, amb camp obert, el Samu un altre que tal, el Dan igual. Per tant, al final són decisions que decidiran aquests 4 dies, que són molt importants, i veurem, perquè al final es venen rodats de la Lliga, nosaltres hem parat, però bueno, al final la qualitat suposa que no es perdrà, ja veurem. Si no, malament. Sí. Bueno, no, estava pensant de cara a la nova temporada, bueno, no te anem a preguntar, o sea, passa de fer-te una entrevista i de preguntar-te i com veus la nova temporada, no sé què. Lo que sí que me molaria és que com el dijous estaràs allí, no? Sí. A veure si tenim un rato per a parlar i sí que estaria bé que no sé si s'ha anat sentint, però ens van fer una proposta que encara tenim pendent de parlar Marc i jo a veure com podem fer-ho, però volem fer un programa en directe. Me mola la cara de Marc de... Sí, no, estic expectant perquè és que ara mateix no me'n recordo, però bueno. La cara de Marc de, a veure què va dir el subnormal este i quina liada va a ficar-me. Vale, quan van tindre així a Gavi a la veu, ell i Xavier ens van liar un poquet per fer un programa en directe en un bar d'allí d'on són ells i tal i qual. I sí que molaria que aprofitar després del training, que ja quan se conforme la plantilla i ja els imports estiguen per així, sí que molaria prou que anàrem que si fèrem aquest programa en directe poder comptar en que vinguereu més jugadors perquè ja estareu concentrats, ja estareu per ahí i encara no haurà començat la temporada, a veure com vosaltres podem quadrar-ho també i que ja, més que fer les preguntes de, no, i com ve la temporada, perquè al final me mola molt que vingueu així, però sempre acabem preguntant-nos a tots les mateixes coses, les mateixes totes les voltes i me molaria que vinguereu, que poguereu fer una quadrilleta de vindre al programa, però perquè fem un show allí, mos ho passem bé, la gent que vulgui vindre a veure en directe se ho passa bé i que el demà no mos alcem ningú, ja està.
La lliga sisa. No, o sea, no, no ha sigut tant aliar, no, Pipeta? No, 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 ara, ara m'ha vingut al cap, que el Gavi ens va proposar doncs, això d'anar, Toni, a Barcelona, en un bar que ells doncs, van anar a veure el era futbol americà. Crec que era. Sí, crec que un bar d'argentins, sí, correcte. Sí. Llavors, bueno, ens van proposar de fer un programa allà doncs, amb gent en directe, bueno, amb la comunitat soccer i tal, i bé, vam acceptar perquè tampoc no... Com que tampoc no... Un, no vam gran cosa. Dos, tot el que sigui show ens agrada, doncs endavant, no? Bueno, llavors, hi ha un rotllo concurs de birra, concurs de beure cerveses, bueno, jugadors contra presentadors... Haurem de requisar els mòbils tenim... i càmeres. Estarem a meitat de la pretemporada. Sí. És que ja me veig, ja me veig que el primer partit quan anem que Coach Blanc es diu no, no, esto es que m'entrenes. Sí. És que hem dit tantes coses perquè tenim que fer-li. Bueno, Connor no estarà al training, suposo que com està per ahí en el World Tour este que està fent per ahí, el training ni siquiera estarà per ahí. Però... No, no ho sabem. A veure, en principi... És que, no el, clar, el training camp sols són els nacionals, per tant no sé com tindrà la seva vida. Però li tenim que fer una paella. O sigui, li tenim que fer una paella per a que se quede per un parell d'anys. Li tenim que fer una paella. Tenim que fer, tenim que fer un esmorzar amb Toni. O sigui, tenim tantes coses que fer, se mos estan acumulant sí, i la temporada sí, sí, ja la tenim ahí. I ja està. O sigui, Toni, Marte, en el maletero del cotxe, una planxa portàtil per fer hamburgueses... Bueno, ara el maleter no, tio. Ara la tinc al costat de casa, però... Això, tio, la primera power party que fem en Terrassa, tenim que fer unes hamburgueses ahí amb els jugadors i fer ahí una liada guapa. Marc? Home, amb els jugadors no crec, perquè ja estaran concentrats i arribaran amb l'autocar i tampoc és plan d'enflar-los a hamburgueses, que no podran ni córrer, pobres. Toni, t'has preparat ja els looks per aquesta temporada? Me pregunto molt de... Però és setmana a setmana, són les sensacions de la setmana. I també el rival, inclús. Clar. Els vibes, no? Sí que tinc alguna cosa pensada de Múnich i alguna cosa de... Però no, però és setmana a setmana i ja està. Depèn de les nostres sensacions. Si estem dominant, doncs pues sempre... Arriesgues un poc més, però... Però si vas a ir molt de flipat i va ser últim, doncs pues igual... Tí, bueno, clar. Però t'assessoren o tu ets tu? No, no, que va. El problema, saps quin va ser? El problema que el segon partit juguem a Hamburg i jo tenia un crop top ja preparat en Hamburg i anote el touchdown que finalment guanyem, que és el de la voltereta. I clar, vaig dir, ja està, és crop top o crop top. I des d'aquest partit ja, pues... I també a Curi, que era el de les Reds, al Bart, estaven tots encantats i si me piden, pues jo le doy. Me debo a mi público. Claro, yo tinc ganes de estar allí en el partit, entrar el jugador, el partit, DJs... No sé, suposo que també l'aviaran com any anterior i esperem que n'hi hagi més gent, que és el que tot el món està desitjant i pareixent. O sea, tant dir que si està més prop de Barcelona... Bueno, també ara tenia gent que se queixa, perquè antes era... Si està més prop de Barcelona, ja més gent, ara. Ja estem més prop de Barcelona. Ja, però és que no està molt prop, és que està un poc més lluny. I el tio, no me jodas. No sé si no vols anar, desgraciat. No me digues a mi. Clar, però al final també, per exemple, el Pipeta, que ara ja té experiència amb el món del futbol. Clar, no és el mateix arribar a un estadi per a jugar amb xandall, amb tots els teus companys i al final... No t'ho agafes de la mateixa com professionalitat. No estic dient que el meu look siga professional, però clar, ja claves en mentalitat de partit, ja saps que toca passar per els fans, després concentrar-te per al partit, per tant, des que comença el dia ja estàs en mentalitat, ja estàs jugant el partit. I conforme afrontes l'anar al camp, és com si ja el partit al final, per tant... No és res personal contra els que van entrant al partit, S'entén la comparativa. Si arribeu a la final, bueno, quan arribeu a la final, jo t'he dit el traje que em precedí aquell dia en l'estadi del traje de Jesucristo, o sea,
No pot ser menys, tio. Tu m'agradaria que enviarem a Connor. T'he imaginat a Connor, que té... Connor entra... Hòstia, Connor, sí, eh? Bueno, aquesta era la pregunta de molta gent, jo crec, eh? De si, Dòria, portaràs algun outfit així també... Jo? Fora de lo normal. Home, tio, si et presentes una power party vestit de Jesucrist, què t'esperes? Clar, la gent ja vol anar més. I gent del meu equip. Però tu, però per què? Jo aquest partit vaig anar amb el bus de Sueca Racers. I això és una motivació especial. El gen està ahí. La genètica. No sé si ho he contat mai en directe, però, i no sé si estàs sentint la Madonna, però la Madonna, de quan en quan, bueno, m'estic vestint i diu, ponte la camiseta esa de Sueca, que me gusta mucho como te queda, i me la pose. Barbaritats, perquè la Madonna li mola, tio. He arribat a dir de festa amb la camiseta esa, eh? Ei, és la Navy and Gold, no? En els sí. Colors... Sí. És que està guapa. Està molt xula. Està colors de... Sí, sí. Però en aquest any, pues alguna tindrem que pensar, perquè... Però el mateix que Toni, si la temporada va guai, se prestarà que fem alguna altra estada. Ja te vaig dir, ja te vaig passar l'altre dia un enllaç d'una cosa guai. Mm-hmm. Però, bueno, m'agrada més el tema de lo de les ulleres de sol, que això ja ho vam parlar, però bueno, clar, ja ho parlarem, ja, algo farem. No, el tema d'això és que ara jo ja no corre ahí. Bueno, i no pots comprar-les. Va ser de gastar un duro, tio. Les podem comprar a mi, que valen 12 euros. Segur. Sí, no, però hem d'anar tots en ulleretes com les de... De Connor. Com les de Connor. O sigui, això ho heu pensat ja, tot l'equip, comprar les mateixes ulleres... De fet, és el que anava a comentar, que al torneig que estàvem jugant al Flau, a les instal·lacions del complex, nosaltres érem 4, bueno, uns 10 de l'equip, i la meitat ja anàvem amb les mateixes ulleres que el Miller. El puto torre de dia. Clar, és que s'ha germà petit. Jordi Torre de dia, si el veus al camp, l'aprecies. Però si el tens un rato al teu costat i un vermut, t'enamores d'ell. El vols emportar a la casa. El Jordi és el bon. Jo et dic, el dia de la combat, jo me vaig riure molt. Connor és un tio de puta mare, Connor és un tio molt guai. Tant Connor com la parella, Cora, que està gran allí... Hòstia, Connor i Cora, saps? No hi ha... És una pel·li de Disney. No, que també et dic una cosa, que estava, perquè estàvem allí parlant amb ella, i ella estava supermaja, però claro, al final la tia és una crack, que juga en primera divisió i juga en la Lliga Europea, i tot, o sigui, que juga a Champions i tal de voleibol, o sigui, que no estem parlant de un reserva de Rebels, estem parlant de una tia que... Que mamón. Bueno, algun consell que vulgui donar, Marc, ara a mi com a jugador, tu ara que eres? Home, clar, si fos a corredor li preguntaria de tot, però... No, però bueno, jo li dono consell a ell, tu. Que jo li dono consell amb ell? Però... Si no li fan falta, tio. Sí. O sea, és que no hem parlat, claro. Marc ha acabat aquesta setmana, ha sigut el seu últim partit de temporada. Això ara ja està més lliure, està entrenant i el tenim així. I hem estat un poc tristos. Bueno, feliç, jo com a col·lega de que consideren que aquell, no, a lo millor no, però jo el considero col·lega, me mola que hagi pogut seguir-se més amunt, que hagi pogut dur a terme el seu somni de jugar a futbol americà, que s'està que li mola, i disfrutar aquesta temporada. Jugaràs la pròxima temporada o...? En principi no. En principi va acabar el partit i em vaig despedir o donar les gràcies a la resta de companys. Li vaig donar les gràcies al Bart i al Marc Aurellano per ensenyar-me doncs, a jugar a futbol. M'enduc moltes bones experiències, he après moltíssim i ara, sobretot, em fa valorar molt més el futbol americà des de moltes altres perspectives que no les tenia abans, perquè he pogut viure-ho des de dins i els conceptes, el que significa estar atent, bueno, tot el que aporta, no? el futbol americà, doncs
El valoro molt més, però no és alguna cosa que tinga ara present per fer la temporada vinent. Vull dir, si no treballés, o sigui, si treballés al costat i tingués la vida al costat d'on jugàvem, doncs sí, llavors m'ho pensaria, però ara mateix no. Creus que se jugarà un partit homenatge a Rebels contra Dragons, un partit per la tua retirada? O... No, però mira, abans el Toni parlava del torneig de flag. Parlava del torneig de flag. Hòstia, no t'he sentit, Toni. A veure... No. De... A veure si... Epa, un moment, ara. Ara, millor? Sí, millor. Val, no, dic que abans el Toni ens havia parlat del torneig de flag, que sí que vam veure unes quantes camisetes per Instagram i tal, que per cert, molt guapes, l'informe que els hi van fer. Crec que, com que el Bart era l'organitzador del torneig, va crear com una mica de popurrí d'equip entre Dragons Academy... Alguns de Riudoms crec que hi van anar i tot això, i bueno. Vull dir que ja és aquest homenatge, que jo no hi vaig anar, però bueno, ja és aquest homenatge. Ja em dono per satisfet. Una cosa, no sé si no he pogut veure, que jo estava mirant avui, Conor, parlant de Conor, que estàvem parlant davant, Conor ha fet alguna mena de col·laboració, no sé exactament amb què, però ha fet una col·laboració... Sí, amb la tenda online que ens va parlar Capo fa uns programes, que eren com les camisetes retro que te les podies personalitzar, etcètera. Això va ser l'any passat, claro. Sí. Vale, em mola molt. De fet, Capo i la parella, quan venen al camp, porten les samarretes aquestes personalitzades amb el nom de Tavecchio i no sé qui més. Sí. Capo i Tavecchio. Tavecchio i Edwards, dos que ja no hi són. Capo, compra camisetes noves i contesta al WhatsApp. Veus, jo tinc Macero. Jo tinc Macero. Jo tinc... O sea, avui... Tu no tens res, Doria. Té una camiseta de l'Express. Espera. És que esta, jo com soc... O sea, Toni, el meu col·lega, jo dic, vaig a comprar una samarreta amb el meu nom i el meu número, que és l'altre que tinc, i una amb el 22 de Toni. Que està mal, tio, que tinc la samarreta amb el nom de Toni, però el número mal. El 22 és el gran Lautaro d'Echa. Correcte. Li te la dona i Freixa que fique en... Em fica Mondong i li que Freixa en boli. Esta me la tinc que... Esta la posaré en un marc i com aquí darrere ara tinc que ficar... Clar, t'ha pres el muntó. Però vull que me la firme Freixa. Te la donaré perquè me la firme Freixa. I li tens que dir, un gran fan. Sí. Hòstia, tio. No, tio, jo... O sea, si la meva idea era esta, que me la firmares tu i dic, encara que siga la del palo, perquè com la lliga és tan merda com és per a totes aquestes coses, al final no hem pogut tindre samarretes de xoc perquè no sé si aquest any amb la marca nova i tal ho tindré més fàcil. I d'altres formes, és que crec que aquesta empresa italiana crec que només fa les camisetes d'entrenament. De xoc. No fa les oficials ni les de fans. Sí. Diria. Capo ens va dir aquí al programa que ell va trucar a l'empresa i li va dir ell. I així diuen que de les camisetes de fans s'ocupa la lliga igualment. Però jo no sé amb qui vam parlar, o així. No sé si va ser quan parlarem amb Ramon, que ens va dir que els havia dit la lliga, que aquest any no hi hauria problemes, que les samarretes de Toni portarien el 21, o sigui, que estaria tot. No, guany toca 23, Doria. Montó un 23. Sí. Cada any vas pujant un número. En guany soc el Brugnani. Sí. Jo vaig comprar tres camisetes. Ah, no, jo tinc una altra. Ah, o sea, espera't, és que, claro, la de la meva dona també fica 22. I la meva dona volia el 23, o sea... Quin útil que soc. Hi ha hagut aquí un intercanvi d'informació. Tinc tres samarretes i dos estan mal. Bueno, mira.
Però això la Madonna me va dir, per què fica 22? I jo... Millor això que no tenir res, també. No, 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 però ara és una raresa. Ara que me la firmen estos i subvencionem el podcast amb la venda. Camiseta que demana mal el inútil de Doria, firma per el jugador. Mal hechas. No sé si recordeu, fa uns anys, quan començà a sortir tot el rotllo d'AliExpress i tal, que la gent començava a demanar, n'hi havia un el que ara seria un meme, que entonces no era un meme, era pues, una foto, molt graciosa, que un tío va comprar la camiseta de Cristiano del Manchester i apuntant observacions camiseta de manga larga. I la camiseta ficava el nom manga larga amb el número 7. I estava, la foto es va fer molt viral, que era el tío amb la samarreta que ficava manga larga. Número 7. Algo hauríem de fer així. Tornant una mica al training camp, Toni, m'han comentat que aquests dies, fins i tot els que viuen relativament a prop a les instal·lacions, es quedarien a dormir bàsicament per fer pinya amb tots els jugadors. Clar, tu entenc que ja et quedes tota la setmana. Bueno, nosaltres, com l'any passat, sí, el training camp, al final són 4 dies de concentració que tenim matí, vesprada, entrenaments, per tant, tots els que són de la zona o no, ens quedem allí. I després, els que ja estem firmats, sí que, com ja habitual per a tota la pretemporada i tota la temporada, i els que no, tornaran a casa i rebran la trucada de que estan a fer roster o no, ja vindran al llarg de la setmana. Nosaltres estem citats per aquest training camp fins al 23 i després tornaríem al treball el 26, si no recordo mal, el dijous següent. Per tant, és que exacte, tornaria a València i després ja són 2-3 dies que ho deixo tot fet aquí i ja puja per a tot l'estiu. I, bueno, ja no has desentrenat, no? Els nanos guanyarem un campionat així al riu i tal? Sí, aquesta, pues, bueno, en l'off-season he estat entrenant personalment i tenim aquí al poble un projecte de tornar a refundar el club en el que estem en les categories inferiors i soc l'entrenador principal i res, estem a les categories de FLAF, tant de sub-13, sub-15, femení i sub-17, les quals hem guanyat i res, el nou objectiu és aquests nens que han vingut durant tota la temporada continuar amb ells i fer un equip de tackle, ja que és el procés final per a tornar a rearmar altra volta l'equip. I que de fet, mira, de fet estava entrenant i estan aquí els futurs. Ahí está. Però on estàs? Sí, estic a dalt, a la grada de l'estadi. Però en sueca? Sí, estic en sueca. Jo em pensava que estàs en Salou. No, què va, a Salou aniré el dijous, aniré. Estem citats el dijous per matí pugem cap a Salou. Ah, vale. No sé per què pensava que estàs en Salou ja i pensava, perquè ja estàs en Salou, però això t'he parlat tot el rato d'ahir. Sí. Jo igual. Jo anava... Ah, no. Pensava que el que es veia darrere era el bar. Ah, no, que va. Claro. No, però sí que és veritat que és així, que és, el bar està dalt de tot, sí, els camps d'entrenament estan baix. Les grades són més baixetes que aquestes, però, claro, quan es gira la càmera sí que se veu que són més altes. Sí, exacte. Però pareixia, pues, en Salou, el camp de flaques, o sea, el camp de futbol és el del final, i quan estàs en les grades, pues, pensava que el que se veia darrere era el això. Bueno, jo sí que he vist a molts nanos de sueca que tenen maneres, i vaig veure, i anant mirant cosetes, el que he pogut veure, tinc pendent d'anar a... O sea, que soc un puto desgraciat perquè heu guanyat... No, el campionat este que guanyareu, jugareu a... Sí, al riu de València, sí. Jo vi que a 500 metres d'ahir. Sí, la veritat que nosaltres tenim bons playmakers que al final... nosaltres estem entrenant dilluns, dimarts, dijous i divendres, són 3 dies a la setmana,
que els nanos estan 6 hores a la setmana entrenant. I això, jo quan vaig començar sols entrenava 2 hores a la setmana, que en 3-4 anys em passen per dalt. Bueno, per a que creixi, ho hem dit mil o altres així, però al final per a que creixi Dragons, per a que lo que té que aportar la Lliga és que jugadors tinguin ganes de... O sea, ara al final, tu estàs jugant en Dragons i per a tots els nanos de Sueca tu eres el que juga en Dragons. O sea, per a ells, com a mínim, és un referent de que algú de Sueca ha estat jugant en Dragons. Sé que és una responsabilitat molt gran per tu que un xiquet se puga fijar en el que fas tu, però bueno. No, però al final mai seràs ídol de la teua localitat. Al final nosaltres fem, per exemple, tots els Nadal, ara la Setmana Santa, un campus i intentem portar a Roque, a altra gent de València, Roque Larcón, que ha estat a Dragons. I, òbviament, el que diga Roque és 100% millor que el que diga jo. Perquè sí. Jo estic amb ells 100.000 dies a l'any i ell ve un dia i diu... Oh. No, que sí, això de Xina, però els nanos, encara que el de fora sempre va ser... Això, claro. I a més, això és molt valencià. El de fora... Sí, clar, però això ho he dit. Però com a mínim els nanos saben que no és impossible jugar en Dragons o no és impossible estar en la LF. El que tenim a 620 dies a l'any està jugant a la LF. Si poden, nosaltres podem. Tenim que esforçar-nos i podem. Això no, clar, al final jo el que sempre es dic, que jo vaig començar també a la seva edat al mateix camp d'entrenament, amb les mateixes infraestructures, mateixos materials, al final que si volen és treball d'ells i al final el futbol americà, la diferència d'altres esports és que tu eres tu contra tu. Si tu vols arribar, entrenaràs dies que l'equip no entrena, aniràs al gimnàs, aniràs i et veuràs 2 hores de vídeo de defenses del que sigui i milloraràs. Si no, pensaràs que eres el millor i mai demostraràs que realment tens el nivell per arribar a ningú equip. És difícil perquè al final l'exemple que tenen els nanos, moltes voltes veiem la NFL, veus la NFL, veus a qualsevol jugador subnormal TikToker, que és el que més ruïdo fa, no? Però un jugador com pugui ser Brady, que entrena, sabe el temps per el que guanya, però no se reflexa mal o no és tan popular veure tot l'entrenament que té darrere. Això pareix que se diga molt que és un tio que entrena molt, que és un tio molt d'això, o no sé, si te'n vas al soccer, Cristiano, és que és un tio que entrena molt i tal, sí, però sempre ix quan diu alguna gilipollada per la seva boca, no ix un tio que entrena molt, que se queda a tirar les faltes, que al final és el que tens que ensenyar-li al nano. Això és una feina per a vosaltres de difícil d'ensenyar, de dir-li no, quan el que marca el touchdown i fa el tonto no és, o sea, és el treball que n'hi ha darrere. És el que fa Connor, per exemple. Tu estàs ahí, veus a Connor i dius, tio, que tio més professional, no para d'entrenar, està ahí. Suposa que no li condirà molt perquè està en Jordi i entrenar en Jordi no te condirà molt, però... No, jo he fet un entrenament amb ells i la veritat que sí, està molt bé entrenar amb el Connor perquè és un tio que estàs de cachondeo i el Jordi també pot estar de cachondeo i jo sóc el que més de cachondeo pot estar. Però a l'hora d'entrenar, una vegada el poses les clits, ja s'acaba el cachondeo i, òbviament, disfrutes entrenant, però estàs a la feina. I amb el Connor és el típic que a lo millor no has tingut el timing perfecte en una ruta i no és que, pues la deixa passar. No, el diu, Toni, ja, la tornem a fer, però ja, anem a agafar aquest timing perquè has passat això i no deixa passar l'entrenament, simplement l'has fallat, ho tornem a repetir i ja està. Tant si falla jo com si falla ell. Si tu vols millorar, tens que repetir mil una, mil dos, mil tres, fins que estigui perfecte. I quan digui perfecte en el camp, en l'entrenament, igual després ho fas igual de perfecte en el partit. Però si en l'entrenament no t'hi perfecte, en el camp segur que no t'hi perfecte. Vas poder veure el passe que li va fer Connor a Marc? Joder. 30 yardes. És que em vaig fotre un xupito d'Izaguirre, que és preentreno, és el meu preentreno, i el grip, vaig sortir disparat. És que, o sea, jo cada volta que ho recorde, me fa molta risa perquè Connor, o sea, que Connor estava concentrat i de repente pipeta
No, no, jo no, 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 que sí, que sí. I ja el convencem i se li peta. Va, vale, vaig cap allà. Agarra l'hora i dic, què ruta hago? I el Conor, tu corre, corre. Va ser molt divertit i això també demostra un poc el, lo bons tios que són els jugadors i lo professionals que són quan toca, que al final és un poquet ixa mescla de per a lo que tinc que ser professional soc professional, però en el dia a dia soc un tio enrotllat, un tio guai i, no sé, cada volta que anem al camp a veure pues, un partit o que anem a entrenar, és el que parlem sempre, se respira un ambient de bon rotllisme, d'amistat, de que és un grup d'amics jugant i això també hem parlat així que l'any passat en alguns moments estava ahí prenent un fil un poquet a, o donava la sensació que podia trencar-se i gràcies a Déu no va ser així i continueu en aquest bon rotllisme i crec que la gent que està arribant ara o que estem veient va aportar més bon rotllo, no, o sea, no va trencar aquesta familiaritat que teniu entre vosaltres. No, clar, al final nosaltres fa dos anys no, pràcticament no ens coneixíem, havíem sigut rivals i hem creat un vincle que al final és que són 24 hores junts, que estem vivint, estem entrenant, de matí anem al gimnàs, després recobrint la piscina, tornem a anar a entrenar al camp, al final és que són moltes hores, molts viatges i això és un vincle. I també nosaltres, clar, tu pensa que estem 6 mesos sense fer res i una vegada arriba els entrenaments, com no vas estar? Pues content i emocionat i amb ganes de passar-t'ho bé amb els teus companys, tornar a respirar l'ambient de futbol i comences a sumar i normal que estiguem amb bon rotllisme i amb ganes de passar-ho bé i de, clar, quan vengueu vosaltres a la Power Party, al bar, on sigui. Bueno, este any tenim que anar, bueno, ja ens han dit algun bar nou, perquè, claro, el córner ja no estarà. Sí. No sé si els jugadors anireu a fer alguna despedida al córner o algo. Bueno, que va, en Wine Reus sí, estarem ja vivint a Salou, tenim, segurament tenim el gimnàs, el complex i tot, però tampoc anirem a Reus. Però, claro, les oficines continuen estant a Reus, però... No? O no ho sé, no? Sí, crec que sí, no? No ho sé, això sí que no ho sé. Això... Ho dic perquè Ramon em va enviar a treure un correu i en el correu fica les oficines de Reus. Bueno. Però, potser... A les oficines, quan menys... Si eres jugador, quan menys entres a les oficines és molt millor. Sí. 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 Com el despatxo del director, el col·lega. Ahí, ahí no, no. Sí, mal. Però bueno, me va enviar un correu Ramon perquè, bueno, ja me vaig fer soci l'altre dia en directe i tal, i ja m'han enviat el carnet amb el PIN i tota la cosa aquesta, i un tracte molt personalitzat, suposa que perquè soc jo, perquè van intentar enviar-me el correu, va donar un problema, entonces Ramon es va ficar en contacte amb mi per a dir-me i tal, i ha estat superpendent de al arribar per correu, segur que han tingut algun problema en gent que no li ha arribat i tal, i va estar superpendent de que m'arribara i de que confirmen que t'ha arribat i tal, i per agrair a la franquícia de Ramon per haver estat damunt del meu pit i de la meva targeta. Marc, el dijous, sí. Tu i jo, allí... Important, això, li anava a preguntar al Toni, més o menys, perquè sabem que o has dit que marxaràs des de Sueca fins a Salou el mateix dijous. Quins són els horaris, més o menys, perquè ens fem una idea? Sí, nosaltres estem citats entre les 2 i les 3 per a mítings i entrenaments. Va. I tenim el primer entrenament a la tarda i després ja estem allà concentrats per a divendres, sabte i diumenge. Pues jo suposo que nosaltres arribarem cap al migdia, que és quan tenen que arribar ells. Clar. Connectem en directe un rato, després mirem i després... Jo suposo, 7 o 8, són 2 horetes el que n'hi ha d'estar allí, no? Bueno, no sí, sé si hores. Un dijous fer un directe al migdia, la gent treballant i així, no sé si d'això, però... Bueno, ho gravem, el que siga, fem el que puguem. I... Clar, però segurament que els jugadors, estem citats a les 2, però és que no vinguen amb cotxe, segur que ja estan allí, si venen amb el tren, amb l'avió, no sé. Sí. Segur que... Estarem per allí, si voleu crear algun programa així especial. Veus, mira, és que s'ho fiquen a huevos. El que no tenim és la càmera superguai, aquella del meu despatx, perquè com ara no tinc el despatx del currillo,
tindrem la càmera, aquesta càmera que tinc és per valdre, però tindrem que fer ahí. Però sí, sí, te prenc la paraula, Toni. Nosaltres, no? Sempre que els horaris ens ho permeten, jo estic obert. Nosaltres intentarem estar un poc abans i, bueno, i si no podem gravar amb ells, ens anarem de dinar. Mm-hmm. I ja està, tindrem que anar explorant també la zona per a saber. Fem sí, això, sí. No? I a veure els que cauen, a veure el que ens conten, que vinguen, que facin un poc de festa. Tots els jugadors que hem parlat amb ells tenen ganes de jaleo i de que comença la temporada. I crec que el estar moltes allà també és un poquet indicatiu de que la temporada ja va i que ja són les primeres coses i que va en sèrio. Xina, que si te pareix, fem això. Nosaltres anem sobre migdia i anem veient. Com funciona aquest programa? Anem veient. Sí, no, sobre la marxa. Pas a pas. Sí. Alguna cosa també que tens per ahir, Marc? Bueno, clar, tinc aquí la llista de noms, però bueno, clar, ara te començaria a dir jugadors que a mi em sonen i que et puc dir, bueno, m'agrada, no m'agrada, o jugo així, jugo així, però... Clar, la llista la donarem l'altre dia. Per això, vull dir que tampoc tindria sentit ara tornar a repassar alguns dels noms, però bueno, que n'hi ha algun que sí que és interessant. No sé si per aquest any, perquè encara són joves, però si continuen entrenant força, jo crec que en un o dos anys segurament els podríem veure, amb algun. Sobretot amb algun defensa que ja tinc clitxat, va anar a la Combine, i tu també el vas veure, Dòria, sí. El de Terrassa, Mamadou, hi ha algun altre. Aquest és el júnior, crec, no? Júnior, què vols dir, júnior? Que és una categoria... No, jo sí, he jugat contra el Mamadou. Ah, has jugat contra ell. Ja, sí. És que crec que va estar parlant de Melbourne i em va dir que això que era júnior però que tenia molt de potencial. No sé si és el mateix, Però segurament, segurament. No, però l'important és que sí, perquè al final és el que deia antes, Toni, que ja es comunicaran el roster, qui està en el roster, però... Sí. Sol és l'oportunitat de provar l'experiència, saber un poc com va, el que pugues aprendre ahir. Jo crec que per a un xocorxo ja és. Si saps que la temporada, tens ahir la temporada, pots tindre alguna baixa, pots necessitar i tens ahir un jugador que com a mínim saps que pot complir. Clar, i que al final no entrar al roster de Dragos no és un fracàs. Al final hi ha 40-45 places prenacionals i ara mateix som 70, que al final, si no entres aquest any, ja ho has estat dins, ja saps el que has de fer per a preparar-te i simplement mentalitat d'anar any a any. I si no, és com unes oposicions, si no has entrat aquest any, t'ho prepares millor, saps els teus defectes i intentes millorar. I al final és l'esport. Tu quan tens... Bueno, és un regal. El simple fet d'estar convocat aquí els 4 dies ja és un regal d'anar a aprendre i d'anar a millorar. I que al final és un esport, que els que estan este any a tope, l'any que ve tindran que entrenar dur, i el que vinga per darrere, el que este any li falte velocitat, li falte força, li falte no sé què, o sigui, ho hem dit mil voltes, la diferència des que estàveu ja, la diferència del primer any al segon any va ser brutal, físicament. Mm-hmm. Clar, però per exemple, Doria, jo el primer any pensa que érem 6 running backs igual que aquest i que ja hi havia 3 running backs que havien anunciat. Yeah. I en les fotos i es veu cada un entre ella 20 quilos. Sí. Jo vaig anar allí amb unes expectatives de donar-ho tot i intentar fer roster. Una vegada em diuen que entre roster, el meu pròxim any és enfocat a no ser l'últim running back, sinó ja estar dalt de tot. Per tant, si no haver entrat, haver sigut el mateix, em haver enfocat en millorar i intentar demostrar que tinc el nivell, i això és el que tenen que fer la majoria, no perquè un any no entres o un any entres i estàs al practice ja Dragons, maldito Dragons, no, és simplement és competir, i al final competim contra nacionals perquè els europeus van a vindre, però nosaltres els nacionals són la base i és on es forma l'equip, per tant és més fàcil en quant a accedir, si es pot dir així.
Una pregunta, és que això sí que és pregunta que no t'ha fet antes, perquè ja ens vas dir que s'està entrenant algo en Conor i en Jordi. Com veus a Conor? O sigui, vull dir, tot el món és un quarterback superdiferent a Edwards, però al meu gust personal m'agrada més el tipus de quarterback que és Conor que el tipus de quarterback que és Edwards, però no podem deixar de veure el que ha fet Edwards tots els anys que ha estat amb nosaltres. Però tu, ara que l'has tingut propet en el dia a dia, com el veus? Com veus tu com pot ser la seva temporada? Bé, partint de la base de que els dos són líders en lo seu, per exemple, de l'Edwards, que és més recent, l'Edwards és un líder perquè el partit estiga com estiga i sempre va donar el 100%, i això al Huddle es respira que si aquest tio està 10 damunt d'ell i està donant-ho tot, nosaltres anem a donar el 110 i 120 si podem. A diferència del Conor, el Conor és més líder en quant a que vol estar tot l'equip ell sap que d'ell depèn que tot l'equip vagi en la mateixa direcció. I la diferència en el xoc, al final, el Zach Edwards pot ser un poc més playmaker per si mateix, en què la jugada es trenca i ja ho hem vist, que surt a córrer o trenca les jugades i fa passes espectaculars. I el Miller el veig un tio més de centrat en el game plan que vulgui establir l'entrenador, de que si és primera lectura és primera lectura, si és segona és com a més robot, si vols dir-ho així. I res, jo el poc que he vist de Conor, tant en highlights i entrenar, jo crec que estic amb emoció de poder saber com es desenvolupa en un partit, ja que amb l'Edwards ja ho hem viscut, que el partit es complicava, el partit es posava conforme fora, l'Edwards intentava remar amb les seves característiques, no anem a entrar. I el Conor jo crec que sí que serà el tio que si el partit va mal agafarà, farà pinya i dirà «Ei, tios, ho tenim que treure nosaltres». I més de convenciment, crec jo. I en quant al xoc, això és el que dic, que jo crec que és molt més robot i que intentarà ser un segon entrenador dins del camp. Però a mi m'agrada, jo he criticat així molt coses d'Eduard. Eduard és un puto crac i ho ha demostrat. Sí que és veritat que l'any passat era allí la passa suite. De fet, sí, jo pense, de veritat pense que si aquest any Edwards va a París i suite es queda en Dragons, igualment Edwards li la passaria a suite, perquè no podia fer una altra cosa. I crec que el que estàs parlant tu de primera, segona lectura, la primera lectura d'Edwards sabíem quina era i la segona sabíem quina era. Sí, però ho sabien nosaltres, ho sabia Viena, ho sabia Hamburg i sempre estava. Quan un jugador és ràpid, o sigui, quan un jugador té la qualitat d'ell per correr, això és la de sempre, tu ja saps el que te va fer Messi. Clar, exacte. Els defenses saben el que va fer Messi. Al final intentes limitar-ho, però és que era molt bo, eh? I els entrenaments, és que és un crack el puto Kai. Bueno, tu, a lo millor este any te passen alguna pilota ara que no està ell i la pots disfrutar. Tot i així, nois, jo crec que hi haurà bastanta competència en el fet de ser el millor receptor de la Lliga, perquè Austin Duke, el nostre primer receptor, crec que també... És a dir, de moment s'ha fet poc ceroll, però jo crec que serà una bomba, tenir-lo. Però recorda també que l'any passat que ningú coneixia Sweet. Clar, Sweet sí, apenas es parlava, serà el mateix factor. I se'n va a este i després... Hòstia, no me'n recordo jo ni el nom. Bueno, Constant. Constant. Se'n va a Constant. Se'n va a Constant. No sabem el que va passar. O sea, Sweet. I al segon partit, tu dies Constant i ningú sabia qui era. Ja ningú se'n recorda de Constant, perquè diu que este... Algú, no sé qui va ser, crec que va ser Andrew, crec que el coach Andrew va dir que no li preocupava que se n'anara un receptor perquè del mateix joc on havia entret un no n'hi havia més. Ah. Que n'hi ha posicions que seran més complicades de trobar, però la de receptor i això, bueno, no crec.
No crec, crec que aquest any... I que el Bart sempre està per darrere i trau els millors receptors. O sea, a voltes Bart te pot agradar o no, lo que parla, lo que tu digues. Però any rere any, la busca de jugadors, i així ho han dit mil voltes, la busca de jugadors i tal, a Bart en concret i a la franquícia, estan fent de puta mare i res que reprochar. Toni, ens veiem el dijous. Estarem allí Pipeta i jo, algo farem, alguna liarem, i si no, hi ha una cervesa, però una cervesa no es podem fer, que tens que entrenar. No, que se lie. Però bueno, espero que la temporada vagi bé i que ens doni alegries i que puguem parlar més rateig, ara que ja eres quasi una estrella a nivell podcast, eres una estrella nacional, que vas a podcast de gràcies a Dragon. No sé si I gràcies a Dragon Sasak, vull dir. Claro. No, però ja te demanaré que te faces... Ara que hem fet la guia nova, ja te donarem una guia. Ja faré un poc de promo. Un poc de promo gratuïta, esta que fas tu. No, però crec que tu podries anar al podcast que vulguis, perquè al final, com eres un tio com nosaltres, que... O sigui, un tio normal, que parles de qualsevol cosa... El podcast que vaig te van a passar bé tu. Ens veiem el dijous. Pipeta, no sí. Vaig anunciar res, no vaig dir res, pots estar tranquil. Bueno, a veure, que estigui tothom tranquil. Nosaltres anem fent lo nostre. Jo tinc moltes ganes de que arribi el dia 3 de juny, ja, que falta més i poc. I també moltes ganes de que arribi el 29 de juliol, que és la setmana 9, que és la que rebem a París, a Terrassa, que aquesta sí que... És que me penso tornar boig. És que ja de per si, a Reus, érem tribuneros, però com una eufòria deslligada, saps? Com, a vegades, jo de tant cridar, acabava el partit amb mal de cap, que m'havia de prendre una pastilla. Això era per les cerveses abans. Bueno, sí, no, però segur que el 29 de juliol, va, amb lo bé que em cauen a mi els francesos, jo aquesta crec que aniré sí a tope. Aquesta sí que podíem fer alguna cosa especial, parlarem amb el staff de Dragons. Hòstia, m'imagino a tu, Dòria, amb una boina, amb un jersey de ratlles i amb una baguette, saps? Alguna cosa així. Ja ho veurem. O de mosquetero, però de mosquetero mal. Depende com vaig la temporada. O sea, no vull que arribar al 28 de juliol, que estigui així en l'equip de sí, francesos, i arribar ahí i dir, o sea, francesos... És que serà el partit número 9. Pues ahí... No, el 8, perdó. Bueno, ja estarem nosaltres per davant d'ells i podrem fer un poc de conya... I m'imagina tots els jugadors en un mostatxet amb la merda que està, es pinteu tots un mostatxet. Sí, algo farem, segur. Seria guapo, que hi sigui tots els jugadors amb el bigotillo de francès. Per favor, Diso, comenta en el vestuari. No, però segur que és el partit que tots els jugadors el tenen marcat i... Segur que no fora, però dins del camp segur que donem de què parlar a les redes. Aquesta temporada que no juguem contra Sea Devils, doncs... Jo, quan vam tindre aquí al Brugnani, a Cesar i a Jordi, quan parlarem d'aquest partit, sols mirar les seves cares, jo ja sé que... Clar, és que... Ja sé que algo passarà en aquest partit. Clar, és que al final... Sols han anat, bueno, sols. Hi ha més jugadors de l'atac que de la defensa, per tant, ells són els que principalment van a tenir més ganes. Espero que siga... Bueno, serà un partit divertit perquè han sigut 2 anys entrenant junts i els cabrons saben
com d'experimentament a una persona. I jo crec que és el tipus de partit que estan necessitant. Pues digo el de Gigantes, dice, van a pasar cosas o están pasando cosas. Exacte. Crec que van a pasar cosas. Bueno, ara sí. Hem fet, hem tingut un rete de xerrada. La setmana que ve tornarem amb més cosetes. Ja us anirem anunciant per les xarxes i per el grup de Telegram quin horari ens quedem, què fem, com ho fem. Quadrem ahí tot el saquerisme. Espero que heu disfrutat tant com nosaltres fent el programa avui. I el dijous ja tinc ganes d'estar al training camp i la pròxima setmana ens veiem. Alguna cosa per a despedir-se, Marc? Ja està, res. Que la gent, si té Amazon Prime, es pot subscriure al canal de Twitch que els hi surt gratuït. Així que res, no sé, tio, que ens ajudin i que saquerisme és amor i que, bueno, Toni, no sé, diguis a la gent que s'enrotlli. Que potser té més efecte si ho diu ell. Toni, una cosa, Toni, tu tens Prime? No. Però quan... perdoni, quan el tinga em faig subscriptor. Que, de fet, sou el primer podcast que esteu tot l'any i al final, tant per als jugadors com per a la franquícia, al final ho feu per amor a l'arte, que s'ha d'agrair i, per tant, sempre que tingueu un espai i vulgueu parlar amb qualsevol jugador, estem a la vostra disposició perquè nosaltres ens dediquem a vosaltres. No seríem res si no estiguereu tot l'any parlant de Dragons, anant a l'estadi i al final sou com de la família. Nosaltres ho fem perquè ens ho passem bé i exacte. Mentre sigui així continuarem i mentre les nostres respectives economies i vides ens ho permetisquen i encantadíssims d'estar així en este ressorgiment de Dragons i amb uns xous com aquests que bueno, nosaltres ho fem per amor a l'arte però vosaltres ho doneu tot cada partit i no vos podem voler més. Fica-lo de sacarir més amor, ara que estem així. Amor, els jugadors es volen a nosaltres, nosaltres els jugadors. Ens deguem al públic, això és... Este any anem a dormir en ells, ahí, en saló. Hòstia, calla. Jo crec, si ens quedem a dormir allí, dos hores després, ve Bart... No, fot fora, home. Fot fora. El Inside Dragons Attack. Bueno, fins la setmana que ve. Vinga, que vagi bé. Fins dijous. Vinga. Dragons Attack, el podcast que parla dels dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @DragonsAttack i no et deixis els nostres germans de NFL Attack, els trobaràs a @NFL Attack.